moment per ell que mos va millor que l'any passat. L'any passat varen començar amb molt mal temps, en mai mos ha acompanyat, i de moment l'assistència del públic és el que mos esperàvem. Molt d'estrangers, que realment la fira se fa una mica com a promoció turística per donar a conèixer un producte distint en els estrangers, i de moment veig que mos estan visitant molt d'hotels. Hem fet molta difusió a nivell d'oficines d'informació turística de tot Mallorca, de dins el nostre municipi mateix, i per ell que sí que mos han enviat gent de cap aquí. Estan contents. Enguany tenim quasi pràcticament la mateixa que l'any passat, tenim 35 estants, vull dir, és totalment complet, per problemes d'espai no en podríem posar més, i el que sí que cada vegada tenim és més productes relacionats amb la mel, ja són les empreses que ens contacten a nosaltres per venir a participar en aquesta fira. Hi ha molt de producte relacionat amb mel, els primers anys era més artesanal i cada vegada anàvem afilant una mica més prim. Sí. Jo som d'Artà, i la lletra la feien altres, l'espauma la rebessant altres, i procurem fer aquesta feina. Sabem poc, però qualque cosa sempre venem. Hi ha tots els jerseys que són pintats a mà de la meva filla, mocadors també pintats a mà, després feim aquests colls que són fets a mà, o sigui, tot és manual i fet a mà, artesanal per complet. Jo crec que és una bona idea, ja fa una sèrie d'anys que tenim ocasió de venir a veure aquesta fira de la flor de Madeler. Crec que és una idea molt acertada per promocionar Son Cervera, a un mes aquí on per l'estacionalitat i sol haver poc turisme a la zona de Cala Millor, però crec que això, si tenim l'esforç de mantenir-ho cada any, i això pot ser veritat, és que anirà cuajant bé, i crec que el millor seria interessant inclús ampliar-la i treure-la un poc a l'exterior i potenciar-la, en poques paraules. A lo millor retrasar-la una sèrie de setmanes a dins del mes de febrer podria ser positiu, donaríem ocasió de que la zona turística pues, estigués més ocupada i hi ha més turistes aquí, però crec que els valoren molt bé pues, tota aquesta part més tradicional de Son Cervera i de Mallorca, i és un atractiu més pel turisme. Mira, a part de fer acte de presència, per poder dir a la gent que hem tingut una campanya magnífica, que agraïm la col·laboració de totes les persones que un any més ens han deixat les seves finques, doncs hem volgut estar presents aquí, a part d'explicar-ho, perquè també hem tingut la sort, per dir-ho d'alguna forma, de que el que va ser ministre Castiella, que va viure al nostre entorn, ens ha donat una sèrie d'articles que hem pogut reutilitzar per vendre aquests bombons, que han fet que tinguin una mica més de categoria a l'hora de vendre i amb uns preus molt assequibles. O sigui que donem les gràcies a la família Castella, donem les gràcies a l'Ajuntament per donar-nos aquesta oportunitat i dir-vos que tenim uns bombons boníssims, que han sortit molt bé, que estem molt contents i molt agraïts. I moltes gràcies.